moment de l'entrevista, connecteu-nos al Facebook si ens voleu veure. A més, tindreu imatges molt, molt xules també del projecte del qual estem parlant. Parlem amb Josep Maria Colomer. Molt bon dia. Hola, bon dia. Benvingut. Hola, Josep Maria. Hola, hola. Finalista amb una coproducció que ha fet ell, que és la Fotofilm Calella i Ràdio Calella Televisió, aquest programa Enderrocs, que és finalista als Premis Zapping, que es donaran a principis de febrer, per un programa que és molt xulo, no? Déu-n'hi-do, eh? Té molt bona pinta. Jo he de dir que no ho havia vist. Quedo molt malament, però ara m'ho estic mirant molt, amb molt bons ulls i amb molt de carinyo. Vale, doncs ara fas una repassada i ara podràs, podràs valorar-ho diferent. Ara. Molt bé, content? Home, esclar que estic content. Estic content perquè és un reconeixement, no només en el programa, sinó a tota la gent que hi ha participat. Aquests premis, normalment, quan són documentals, doncs hi participa molta gent i el treball és compartit i el premi també ha de ser compartit. Molt bé. Quin dia són els premis? Quin dia es falla el veredicte? Bé, em van dir que és el 6 de febrer. Ja tens el traje a punt? S'ha d'anar amb l'etiqueta, ja ho saps, eh? Sí, amb l'etiqueta penjada. Sí. S'ha d'anar d'allò ben avitllat, sí, eh? Ja puc, no sé, aviam si aquí vindrà d'aquí la ràdio o televisió. Bé, no sé. Bueno, qui vindrà? Jo ja m'hi poso, però vés a saber, vull dir, les entrades encara estan volant per aquí. Encara volen. Doncs ara quan surts, si n'agafes una, no sé que volin molt. Tampoc, aviam, em fa molta il·lusió, però... Ja tens... Com que heu preparat el discurs, has pensat què diràs, si guanyes? No, perquè saps que el premi serà per... Per la ràdio, per la tele. Per Fotofilm i per Ràdio Calella Televisió. Sí, no, has de pensar un discurs, has de pensar ja que... Aquesta sèrie ho peta, segur. Agafes el pensis, que és molt diferent. No sé, he vist els altres i, bueno... No ho sé, eh? Tenim molta competència. No, mira, els finalistes són els programes Trèvols a quatre fulles, de BTV, el Fet al País, de Canal Taronja, Catalunya Central. No, el Canal Taronja aquest no sé d'on són, però els de BTV pues, és una cadena és de televisió. Barcelona. Sí, però no, el públic, les... això, com que és un premi del públic, això no ho sap. Ja ho veuràs. La qualitat. Segur que tornem amb el premi. A la qualitat, per això. A la qualitat. No? Sí. A la qualitat. Molt bé, ho hem de deixar aquí. Moltíssimes gràcies i molta sort. Moltes gràcies. Gràcies. Ja en tornem a parlar. I tant. Perfecte, i tant. Gràcies.